El Camp de la Bota era un barri pobre de barraques tocant al mar entre Barcelona i Sant Adrià de Besòs, on el 2004 s'hi va celebrar el Fòrum Universal de les Cultures i des de llavors la zona és coneguda com a Fòrum. Situat prop d'una caserna militar, al Camp de la Bota hi havia un espai conegut com a parapet, un mur de formigó on entre 1939 i 1952 hi van ser executades 1.706 persones, víctimes de la repressió franquista. Homes i dones assassinats a causa de sentències dictades segons la documentació trobada pels judicis sumaríssims del Tribunal Territorial Militar, que, en la majoria de casos, només era una estratègia del règim franquista per atemorir a la població i mantenir-la callada i submisa. Van haver de passar 40 anys perquè el 1992, a instàncies d'algunes associacions memorialístiques, s'instal·lés, prop del que després seria l'edifici més emblemàtic del Fòrum de les Cultures, el primer memorial per les persones afusellades al Camp de la Bota, que porta per nom Fraternitat. L'autor de l'obra és l'artista valencià Miquel Navarro i consta d'un monòlit als peus del qual hi ha una làpida amb una dedicatòria i uns versos del poeta Màrius Torres. Que en els meus anys de joia recomenci sense esborrar cap cicatriu de l'esperit, o pare de la nit, del mar i del silenci, jo vull la pau, però no vull l'oblit. Entre 2003 i 2004, coincidint amb les obres i la inauguració del fòrum, Francesc Abad realitza un meticulós treball de recerca que anomena El Camp de la Bota i que vol ser un projecte obert de recuperació de la memòria històrica col·lectiva i una interrogació activa sobre la violència de la dictadura franquista i els seus silencis polítics. El projecte tenia la complicitat de les famílies de les víctimes i de les associacions memorialístiques per treure a la llum uns fets tan execrables silenciats durant anys. Malgrat obtenir el Premi Ciutat de Barcelona d'Arts Plàstiques de 2004, l'obra d'Abad no troba un lloc per ser vista a Barcelona i es converteix en una exposició itinerant que durant 2 anys va a diferents pobles i ciutats de Catalunya. Al ser una exposició de gran format, amb centenars de documents i fotografies recuperades, a cada lloc on va anar el muntatge era diferent, prioritzant en la mida del possible la població visitada. D'aquesta manera, els familiars de les víctimes que es van poder localitzar i que van voler-ho fer, van poder participar activament en trobades i debats. No hem oblidat el que hem passat. No demanem venjança, ni la pensem demanar mai, però sí que ens agradaria que totes aquelles persones fossin recuperades, rehabilitades, perquè la majoria van ser jutjats injustament, no es van poder defensar. Els motius pels quals van ser executats eren, en general, tan poc consistents com la denúncia d'un veí, la mania personal d'un dels caps a la feina o el simple fet de pertànyer a partits o sindicats com la FAI o la CNT. Como contestación a su escrito de fecha 2 de Los Corrientes sobre emisión de informes del vecino de esta, Justo Parés Salvans, participo a vuestra señoría que dicho individuo pertenecía a la FAI y CNT, de las patrullas de control y amigo de los dirigentes marxistas de esta localidad. Dios salve a España y guarde a vuestra señoría muchos años. El cual actuó como patrulla en los primeros días del movimiento y según denuncia presentada por José Vila, que vive en la calle de Aprestadora número 133, pronunció el día 8 del corriente unas manifestaciones verbales en la vía pública en contra del régimen actual y del glorioso ejército español. Cúmpleme manifestarle que de los antecedentes sobrantes en nuestro fichero e informes adquiridos por los agentes, resulta que con anterioridad y durante el glorioso movimiento nacional salió a la calle con arma larga, la que siguió ostentando durante toda la guerra.
Por Dios, España y su revolución nacional sindicalista. Atestado instruido contra Miguel Mauri Masjuan por deserción de las fuerzas nacionales, pasándose al enemigo. Dicho individuo fue nombrado secretario el primer día del movimiento y él fue quien dictó las normas pseudolegales al rebaño borreguil revolucionario. Diligencia de ejecución. Barcelona a 19 de octubre de 1939. Tercer año triunfal. La extiendo yo, el secretario, para certificar que a las 5 de la mañana fue entregado el condenado Amadeo Ramón Briqués al jefe de la fuerza encargada de llevar a cabo la ejecución de la sentencia, la cual se verificó en el campo de la Bota a las 5:30 de la mañana. Conste y certifico. Ejecutado. Estimada esposa meva, pocs moments abans de morir ens permeten escriure. Et consta que sóc innocent. Ensenyo així als nostres fills. Estima'ls molt i que em recordin. Dóna-li una abraçada al meu germà. El 5 de juliol de 1939, en Josep Pujades, de Torrelavit, fins i tot sabent que era l'últim que escriuria, gosava fer-ho en català, sense pensar que potser la seva família no rebria mai aquest darrer missatge de comiat, com així va ser. Finalment, el 2007, després de 2 anys voltant, Francesc Abat fa donació de l'obra al MACBA i es pot veure per primera vegada a Barcelona. I no només al MACBA, sinó també a altres llocs com la Capella de Santa Àgueda o la Universitat Autònoma de Barcelona. El 2019, el mateix Francesc Abat proposa a l'Ajuntament de Barcelona l'obra Parapet de les executades i executats, 1939-1952, en referència al parapet desaparegut del Camp de la Bota. S'instal·la dintre l'espai del fòrum i hi figuren, un per un, els noms i cognoms de les 1.706 persones afusellades. El 2021, el Memorial Democràtic encarrega a Francesc Abat un projecte d'autor que es coneixerà com a Bosc d'Empremtes, Memorial del Camp de la Bota. Un projecte que per la seva complexitat necessita, entre altres, d'arquitectes, ferrers i una empresa constructora i que, finalment, es porta a terme a l'estiu de 2025. Hem defensat la senyalització a part, saps? Sembla perfecte. I la posarem allà on estem ells? Sí. Joaquín, hem començat ja. Ara ja, endavant. I bueno, està bé, estupendo. Amb la presència, doncs, de l'obra de Francesc Abat, on havia sigut el Camp de la Bota, s'hi poden visitar 3 espais dedicats a recordar les més de 1.700 víctimes afusellades pel franquisme. L'obelisc Fraternitat. El parapet de les executades i executats. I el Bosc d'Empremtes. El mur de l'ignomínia, amb els anys i els canvis portats a terme en aquest espai, va quedar enterrat sota el mar, on hi ha actualment el port del Fòrum. Hola, bon dia. Bon dia, alcaldessa Adrià. És un raspall. Sembla que sigui una broma, però no ho és, Llavors, com que això és un projecte que ve... El raspall de raspallar la història contra la història. Això té una llargada de 12 metres, Joaquín, jo crec que això, 12 metres, 5 i mig. Sí, de fet, venim d'allà i això s'està acabant de picar per tal de fer l'excavació i posar el fonament i el paviment. Després quedaran ficats els vasos aquells. El vas metàl·lic que està allà, Si són, ¿cuántas tones son en total? 60? 68 tones, contando las bases y todo, 68. Bé, el Bosc d'Empremtes d'alguna manera penso que és una obra molt pròpia de Francesc Abat,
perquè té com a principal, podríem dir, pretesc o el recurs principal que ell utilitza és justament el pensament de Walter Benjamin, un autor amb el qual ell sempre ha treballat, no? Ha sigut una font d'inspiració per ell. Doncs té aquesta arrel benjaminiana ben clara i alhora també juga en dos, podríem dir, a dos nivells, no? El nivell de representació col·lectiva de totes les persones afusellades, les víctimes del franquisme, i alhora també, per això utilitza aquesta metàfora també de l'empremta, també de l'empremta dactilar, no? També fa referència al que seria l'individu, no? Per tant, rescata allò, la individualitat de la víctima, honora la víctima, la dignifica, no? Que és una obra, diguéssim, molt important, no només en la trajectòria de Francesc Abat, sinó també és una obra important perquè culmina tot, jo diria que culmina un procés de dignificació de les víctimes del franquisme i una de les maneres, no és l'única, dignificar les víctimes del franquisme, però l'art té una dimensió estètica, emocional, no? que d'alguna manera penso que posa en valor, no? La importància d'aquestes persones que van patir la repressió franquista i d'alguna manera en un present com l'actual, en el qual doncs, proliferen discursos d'extrema dreta arreu, el fet d'inaugurar i de situar en l'espai públic una obra d'aquestes característiques penso que no és gens anecdòtic, sinó que és fins i tot, podríem dir, necessari, no? Les dues grans dificultats ha sigut com fem que uns tubs de 5 metres i mig d'alçada, degudament inclinats per donar aquesta imatge de raspall, no? De raspall que s'obre en ventall en els dos sentits, com s'aguanten per tal de que ni es moguin massa ni tampoc xoquin uns amb els altres, perquè hem de recordar que estem al costat del mar, que hi ha uns vents que poden tindre una certa intensitat i llavors s'ha de fer un càlcul estructural per tal de que tot allò funcioni. Llavors, aquesta va ser el gran repte i després la segona era com els encastàvem a terra. Llavors, treballant conjuntament amb el francès, amb la nostra part d'estructures, vam anar fent aquests càlculs per tal de que tot funcionés. Vam agrupar els raspalls que ja a nivell d'idea ja s'agrupaven en grups d'11 tubs i llavors els vam agrupar estructuralment perquè funcionessin com un pilar més gros. A veure, nosaltres som una empresa constructora. Des dels inicis ens ha agradat molt el tema del patrimoni. Ens va sorprendre molt, no? Perquè no tenia res a veure amb el que estàvem fent fins aleshores, però ja des d'aquell moment la vaig veure com algú que podia ser molt diferent del que es fa sempre i ens cridava molt l'atenció. El 90% de l'import d'aquesta obra ha sigut el ferro i la manipulació del ferro. Aleshores, o trobaves una persona idònia que et podia treballar bé el ferro o aquesta obra no es pot fer. Y antes de empezar a dedicarme con el hierro ya pintaba cuadros y murales y luego pues entré en una escuela de arte y ahí empezó toda mi relación con el hierro, con el metal, con la escultura y a partir de ahí pues fue el proceso de aprendizaje, de trabajar con otra gente. Però no devia ser fàcil, oi? No, no ha sido fácil, por supuesto que no ha sido fácil, pero ha sido muy gratificante, vaya. Teníamos que tener en cuenta muchas cosas, que había unos agujeros que tenían que encajar unos con otros al meterlos y tenía unas patas que es la que marcaba la inclinación de cada uno. Que a mí me gusta mucho, por ejemplo, hacer esta escultura y el significado que tiene, ¿no? Porque en parte al final todos estamos relacionados un poco con algo de la guerra, ¿no? La escucha de la historia de aquí era que habían sido pues amas de casa, el zapatero, el carnicero, ¿no? Que hicieron un poco ahí a cualquiera que le llevase la contraria era fusilado, ¿no?
Bosc d'empremtes, amb un llenguatge conceptual i simbòlic, ens recorda les persones executades per la dictadura franquista com una unitat i al mateix temps en destaca la individualitat de cada una d'elles. Francesc Abat es fonamenta en la tesi sèptima de l'obra de Walter Benjamin sobre el concepte d'història, on el filòsof alemany diu: el materialisme històric considera que la tasca consisteix a raspallar la història a contrapèl. Els tubs de ferro, doncs, remeten a l'agrupació col·lectiva de les víctimes, de la mateixa manera que una agrupació d'arbres formen un bosc. En paral·lel, la gran empremta dactilar blava de la base d'aquest bosc de ferro és una referència a la singularitat de les històries personals de lluitadores i lluitadors que es van oposar al franquisme. Iñaki, felicitaciones, ¿eh? Gracias. Está muy bien. El monument recorda vagament un estri tan quotidià com un raspall posat del revés, que esdevé una imatge metafòrica sobre l'acció d'indagar des de baix els esdeveniments controvertits i incòmodes del passat. Content, impressionant. Queda de primera. Finalment, un mur de formigó instal·lat més avall del bosc d'empremtes recorda d'alguna manera el parapet de formigó davant del qual es duien a terme les execucions. Exacte, vamos a venir aquí ahora. Una maravilla, la verdad. Sigueu tots i totes molt benvinguts a aquest acte d'inauguració del Bosc d'Empremtes. Aquesta benvinguda, president de la Generalitat, el delegat de Govern de Catalunya, l'alcalde de Barcelona, el fiscal general de l'Estat, secretari de l'Estat de Memòria Democràtica, conseller de Justícia, autoritats, representats d'entitats de memòria democràtica, familiars de les víctimes, veïns i veïnes. I sobretot ens recorda la responsabilitat de protegir aquests valors, defensar els drets humans i no oblidar mai el passat. Avui necessitem recordar per què ningú oblidi el passat, per reivindicar aquells que van morir pels drets i les llibertats de les quals avui en gaudim. I de realització d'aquesta magnífica obra que inaugurem. Endavant. Aquesta instal·lació del Bosc de les Empremtes és la conceptualització d'una idea, és, si voleu, la formalització d'un pensament que uneix passat, present, passat i memòria i futur, d'alguna manera, no? I això pren la idea del concepte de Walter Benjamin, citat amb la 7a tesis de la filosofia, que diu passar el raspall a contrapèl de la història. Això què vol dir? Vol dir treure a l'oblit de la història i repensar el seu sentit crític. Vol dir també, és una manera de dir que la història no és lineal, sinó que s'ha de construir a partir del present. Memòria i cultura són sinònims. És necessari que l'art, la cultura,
recuperi la seva hegemonia, jo crec que la seva capacitat de resistència creativa i sentit de responsabilitat. El nostre treball es transforma en activisme en i per la democràcia. Tot passant pel sinistre camp de la Bota, amb el macabre anar i venir de camions que arribaven carregats d'homes i dones consumits per la desesperació. Eren innocents, no tenien les manos manchades de sangre i per això es van quedar. I els turmentava que els seus familiars, sobretot les seves filles i fills, no anessin amb el cap ben alt. Para rendir homenaje a quienes lo dieron todo, incluso su vida por la libertad y la democracia frente al fascismo. El Camp de la Bota fue escenario de horror, pero también es, a partir de hoy, un espacio para la dignidad y la vida en común. El bosque de las huellas de Francesc Abad nos recuerda que la memoria no es abstracta, está hecha de nombres, de rostros i de trajectòries truncades. Malauradament, al món i a Espanya hi ha moviments que pretenen trencar aquest consens al voltant dels valors humans, al voltant de la memòria democràtica. Bé, doncs avui enviem un primer missatge potent i un primer missatge necessari. Sense memòria no es pot construir un futur i sense valors humans no es pot construir ni cap societat ni cap país. La nostra llibertat d'avui és fruit del sacrifici dels qui no la van gaudir. Per això és vital mantenir aquests espais de memòria viva. Dic viva perquè quan les famílies passegin i gaudeixin d'aquest espai es puguin explicar als seus fills què significa, quins valors representa. Moltes gràcies, president. Bé, doncs amb les paraules del president de la Generalitat posem punt i final a aquest acte d'inauguració del Bosc d'Empremtes, el Memorial del Camp de la Bota, que vol reconèixer i dignificar a totes aquelles persones que van ser injustament víctimes de la violència de la dictadura franquista. Gràcies a tothom per acompanyar-nos i que acabeu de passar un molt bon dia. Bueno, ja... Cap una altra banda. Va, que això ja... Vostè també ve?